El Centre de Noves Oportunitats és un projecte per a joves de 16 a 24 anys que no estudien, que no treballen, que estan desmotivats, i el que fem al CNEO és donar-los una altra oportunitat per a passar la vida adulta, reconduir la seva situació. Arriben al centre molt desmotivats, amb una motxilla de fracassos, i nosaltres el que fem és ajudar-los a que creguin una altra vegada en ells. Sempre ho fem sota una metodologia vivencial i de dinàmica d'aula, ¿vale? Intentem que defineixin el seu pla vital i el seu pla professional. Comencé a venir porque llevaba unos 2 años sin estudiar, sin hacer nada, porque no es que estuviese demasiado cómodo haciendo un ciclo medio por la formación, que es como tienes que hacerlo, se basa en memorizar. Són menys i a les altres classes, per exemple a l'institut, són molts més i aquí és més concentrat tot. Em vaig quedar fora d'un cicle, és a dir, no hi havia més places. Ja no només et coneixes a tu, sinó que també coneixes o veus que tens en comú coses que no pensaries que tens en comú amb altres persones. Ens vam trobar que hi havia un grup de joves, menys no acompanyats, i vam fer el tema d'alfabetització, i sobretot el que hem treballat amb ells és que coneguin casa, que coneguin que és Catalunya. Soy un chico de 18 años, estudio en el CNEO, he venido desde Marruecos, pues esto lo que hay, vivo en un piso de mayores aquí en Reus. Si no estudias, trabajas mucho y cobras menos. Si estudias, trabajas menos y cobras más. Pues por eso tienes que estudiar. He venido de Marruecos a Andalucía, pasó a Barcelona, después he venido a Tarragona. Estoy ahí 8 meses, he venido aquí en Reus. Ahora ya estoy aquí un año. Me gusta estudiar. Bueno, hago cosas bien ahí. Bueno, ayudan mucho ahí, aprendo muchas cosas en idioma. Són els joves els que han de decidir què volen fer. Treballem per l'apoderament del jove. Al final no és un número, no és una nota. Vull dir, és com ho aconsegueixes.